Sí? Hola, bona tarda, benvinguts i benvingudes. Som el grup d'autogestors d'Andi del Sabadell. Us donem la benvinguda a l'acte del Dia Mundial de la Síndrome de Down. Us agraïm molt que hagueu vingut. I a la senyora Eva Abellan, síndica de Sabadell. Moltes gràcies per venir. Aquesta tarda parlarem i reflexionarem sobre diversitat. Farem un xot i haureu de participar tots i totes. També veureu algun vídeo. I per acabar hi haurà un petit concert dels cracs d'Andi. Diu així, fa 12 anys que em vaig independitzar. 5 persones han dit color vermell, accental. 2 persones han dit color blau, la Mari. 1 persona ha dit color groc, la Sònia Muñoz. I 13 persones han dit el verd, la Sònia Alvareda. Tu fa 12 anys que et vas independitzar? Sí. Bravo! La frase diu, m'encanten les pel·lícules de Disney. Tachan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A veure, 3 persones han dit la Judit Caparrós. Cap persona ha dit el Roger, tu no t'agrada Disney, ja està, acabat. 4 persones han dit la Mari, color verd, i 22 persones han dit la Eva, color groc. Però en aquest cas, a qui li agraden les pel·lícules de Disney? He guanyat moltes medalles competint a natació. Tachan. Vale. 5 persones, no 3 persones, perdó, han dit la Judit Caparrós, vermell. 10 persones han dit el blau, la Júlia. 3 persones han dit el groc, la Sònia Muñoz. I 7 persones han dit el Xavi Pous. I qui ha guanyat moltes medalles competint a natació? Jo no, Aixeca el braç. La Júlia Botangues. Júlia, molt bé. Ja fa 7 anys que estic amb contracte indefinit a l'empresa al treball. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Anem a veure això, Una persona ha dit que jo, Molt bé. 5 persones han dit a l'Arnau. La Judit, no? I 21 persones han dit la Mireia Sortufa. 7 anys que estàs en contracte indefinit. Sí! Aquí. La següent frase diu, m'agraden molt les xutxes. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Molt bé, a veure. 16 persones han dit que és l'Anna Roig, el vermell. 3 persones han dit el blau, la Mari. 5 persones han dit el groc, la Eva. I 2 han dit el Jordi, o sigui jo. I a qui li agraden molt els xutxes? Fa 5 anys que practico ioga i m'agrada molt. Una persona ha dit que sóc jo, 2 persones han dit la Sònia Alvareda, 4 persones han dit la Eva i 5 persones han dit la Sònia Muñoz. I qui fa ioga aquí? La Eva.
Diu així, m'agraden molt els gelats. Vale. Veiem. 2 persones han dit que sóc jo. 12 persones han dit la Mari Carmen, color vermell. 10 persones han dit el blau, la Marian. I 2 persones han dit el groc, la Sònia Muñoz. I a qui li agraden molt els gelats, aquí? No miro a nadie. A la Marian. Ara diu, treballo de comercial a una empresa de Sabadell. Bling, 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 bling. 3, 2, 1. vale. Qui serà? A veure. 4 persones han dit el Bernat, color groc. 15 persones, si no veig malament, han dit Arnau, color vermell. Color blau, una persona. I el color verd ho ha dit 3 persones. Qui és el comercial de Sabadell, aquí? Qui és? Sí, evidentment que sóc jo, evidentment. Diu, no m'agrada gens matinar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Si pot, a qui no li agrada gens matinar? Ara va dir. Molt bona cosa. La penúltima frase diu així. Soc superfan del Harry Potter. 3, 2, 1, 0. Vale. A ver. Color blau. Han dit 7 persones han dit color blau, Anna Roig. Una persona ha dit color verd, la Mari. 4 persones, crec, han dit color groc, la Judit. I 13 persones, han dit el vermell Roger. Qui és superfan d'aquí? Superfan. Harry Potter. Fa 20 anys que treballo a la mateixa empresa. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vale, a veure. Color groc, la Laia ho ha dit 9 persones. Color verd, l'Anna ha dit 2 persones. Color vermell, la Chantal, ho han dit 11 persones. I una persona ha dit color blau. Qui porta 20 anys treballant a la mateixa empresa? 23 anys. Bé, gràcies per jugar. Ara sortiran Ja està? sortirà el pòdio, que es diu, els guanyadors. Olga. Un segon, perdoneu, aquí. Qui és Pat? Número 2. Pat? Olga? L'Antònia? I l'Antoni? Imagino, que l'Antoni Pous. Doncs, teniu un obsequi que suposo que ja el teniu. Nil, em pots portar? Sortiu a recollir, no? Millor? I
Esperem que us hagi agradat el lloc. Gràcies per participar i felicitats als guanyadors. Ens agradaria compartir un vídeo amb vosaltres. A veure què ens penseu. Endavant, vídeo! Molt bé, doncs ara us deixo la llagrimeta i... Com ja veieu, no som tan diferents, igual diu, riem i plorem per les mateixes coses i compartim somnis de vida. Bueno, tant amb el Caput com en el vídeo, una mica la reflexió és aquesta, no? És a dir, realment penseu que som tan diferents? Evidentment no. Com deia la Sònia abans, tenim els mateixos, riem, plorem per les mateixes coses, tenim els mateixos somnis de vida, no? A l'entrada d'aquest acte us hem repartit unes preguntes. Ens agradaria compartir algunes de les reflexions amb vosaltres. La pregunta que us hem fet deia: què portem les persones amb síndrome de Down a la societat? Coseta que tinc aquí, diu, a la seva manera, igual que els altres. Diu, a mi m'han aportat el mateix que els meus altres fills, amor i felicitat. Aquí diu, crec que porten una visió més tolerant de la vida i exemple de superació. Carinyo, paciència, alegria, lluita i amor incondicional. Aquesta diu, són un exemple de constància i tenacitat. I a mi m'han aportat a apreciar la diversitat, tenir més tolerància i ser més pacient. Aquí diu, què creus que porten les persones amb síndrome de Down a la societat? El mateix que qualsevol altra persona. Tots tenim les nostres capacitats. Aquí diu, aporten una visió diferent, sense tants prejudicis. I t'ensenyen a ser millor persona.
I per acabar, aquesta diu: la diversitat ens fa tenir una societat més rica en valors. Veritat que no entens. Imagineu un grup de música on tots toquen el mateix instrument. Seria molt avorrit, oi que sí? Doncs, per sort, el grup que us presentem és dinàmic, divers i divertit. Amb tots vosaltres, el Cas Candi! Som com som, ja així seguirem sent, ja així seguirem sent. Som com som, ja així seguirem sent. La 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 la, la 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 la. Ens equivocarem 20 cops i perdrem totes les apostes. No trobarem més respostes, però seguirem preguntant-nos tots els perquès. Esperarem sempre el bon temps, però quan vulguem començar a caminar, tan sols serà la pluja i vulgui acomodar-se. I som contradictoris, som irrepetibles, som com som, ja així seguirem sent. Vinga tots, ja així seguirem sent. Som com som, ja així seguirem sent. Allunyarem el passat, però no voldrem tornar enrere. Evitarem fer cap drecera, però no seguirem cap camí marcat. Escriurem més de 1000 cançons que mai cantarem a ningú. Les guardarem en un calaix i oblidarem les seves notes. I som contradictoris, som irrepetibles, som com som, ja així seguirem fent. La meva copa veig la franja de la teva llum, me la veuré servir i acabar. Pots per tu.